això sí que mola perquè, escolti, amic, jo vaig néixer l'any 1984 i jo vaig créixer amb un tio que ocupava les sales de cinema constantment, que és un senyor anomenat Arnold Schwarzenegger. I què anava a dir? A l'any 84, que ocupava les sales constantment, què anava a dir? Merda, se m'ha anat el nom. Com estem avui amb els noms, tio? Com estem avui amb els noms? És igual, anava a fer una broma molt dolenta. Segueix així, t'he tallat vilment. No passa absolutament res. Com sabeu, Netflix ha estrenat la sèrie nova de Schwarzenegger, que és la primera vegada que treballa així en una sèrie. Sí que havia dirigit i aparegut en capítols a Guardià a la Cripta i alguna altra producció, perquè és la seva primera sèrie. Com a gran protagonista és Fubar. És una tonteria, s'ha de dir, perquè l'he començat a mirar i no mates un mentides arriesgades canviant la dona per la filla, i ja està. O sigui, abans que parlàvem del Tudum, es va també confirmar la segona temporada de Fubar. No, que deu haver funcionat, perquè és una sèrie correcta, està bé, no més, però bueno, si a la gent li agrada. Però clar, aquest pacte que ha fet Arnold Schwarzenegger amb Netflix també incloïa aquest documental, que són 3 capítols que repassa tota la seva biografia amb ell com a narrador o conductor, podríem dir, i és molt interessant perquè es divideix en 3 capítols i cada capítol és una part de la seva vida. El primer és el culturista, la segona és l'actor, i la tercera seria el polític. Clar. I t'explica com a cada capítol, al cap i a la fi, el títol del capítol és el seu objectiu en aquell moment vital. Gains. És un gimbro de l'hòstia. Sí. Però el tio ho explica molt bé. Diu, jo vaig néixer a Àustria en un poble de 100 habitants. Estava rodejat de vaques i un castell i tot era bosc. Diu, jo no podia tenir somnis. I diu, em marcava objectius. Era, vull ser el millor culturista del món. Pam! Quan ho va aconseguir, diu, pues vaya merda, ara què faig? Pues vull ser l'actor més ben pagat de Hollywood. I li deien que és impossible, que no saps parlar anglès, amb el teu físic ara es porten actors com Al Pacino, Robert De Niro, no es porta un tio catxes. Pam! L'actor millor pagat de Hollywood. Rebenta taquilles, cobra 30 milions, l'actor més ben pagat. Què faig ara? Vull ser polític. Que tu no has nascut aquí, no tens una vessant política explícita fins ara. Pam! Governador, perquè no podia arribar més alt. Perquè com que no ha nascut als Estats Units, no pot optar a la presidència. Mira, no ho sabia jo, això. Clar, però va arribar a lo més alt que podia aconseguir per llei. I t'explica en cada moment les armes que ha fet servir per aconseguir el que es proposava. O sigui, la gent que és una mica com jo, diríem, que és molt de marquem objectius, intentem arribar, com ho fem, no sé què, va superbé. I a més també fa un repàs emocional a la seva vida, de com va ser infidel a la seva dona i la va cagar i se n'arrepenteix, però alhora està molt orgullós del fill que va tenir amb la seva amant, de com ha fet la punyeta als seus rivals. El tio s'explica molt clarament i diu això de tot cor quan se'n penedeix, però alhora també assumeix que tot el que ha fet al cap i a la fi ha fet que tingués la carrera que ha tingut. O sigui, a mi em sembla un bon retrat del personatge, no s'intenta evitar els punts foscos de la seva biografia i m'ha agradat, estava bastant ben feta, ja que l'és darrere es nota molt. I per tota la gent més jove que no coneixi qui era Schwarzenegger, jo crec que serveix. I a més no es centra molt amb el cinema, que jo em pensava que seria més a través d'actor com ha anat la seva vida. No, és un punt més, hi ha pel·lícules que ni les comenten seves. Hòstia. No, em sembla molt, molt, molt interessant. I al cap i a la fi també ens ajuda a entendre com ha evolucionat el cinema, la política, el culturisme, perquè és un repàs de moltes dècades que han passat. Clar. Hòstia, i dius, el primer episodi és culturista, el segon episodi actor, el tercer episodi polític. Sí. I si hi hagués un quart episodi, què creus que tu com a fan també... És que jo crec que el quart episodi ja hi és, perquè està repartit entre tots. Perquè ell des del present, que és una persona que viu sol en una mansió amb burros... Què dius? Viu sol aquest paio? Sí. Bueno, amb la gent que bueno, sí, deu tenir que sí, cuiner o cuinera o no sé què, no sé quant... Quan la meva dona va descobrir la infidelitat, es va voler separar, jo ho vaig entendre, ho vaig acceptar, s'han portat les criatures fora, sí que de tant en tant el venen a veure, criatures ja tenen 24 anys cadascuna. Anava a dir criatures que igual el fan aviar. Vull dir,
I el bo és això, que ell viu allà, a la seva mansió gegant, es dedica a donar a menjar als burros, i ell el que diu és, s'aixeca superaviat cada matí per anar a treure la merda dels burros. I diu, jo podria tenir un tio que traies la merda dels burros. Diu, però jo em vull sentir viu, útil. I si tinc responsabilitats, he de complir amb aquestes responsabilitats. Sí, el tio allà traient merda, pum, que dius, tio, que tens quasi 80 anys i milions. Ja ho has fet tot i has complert tots els objectius grans que t'has marcat. Però és que jo crec que també arribats a... Quan la penya d'aquest calibre arriba a aquests punts és com... O et tornes absolutament ja una cosa zero, entre cometes, humana, o intentes fer les coses més simples que són les que segueixen fent sentir humà, com sigui cuidar els burros o baixar amb sabatilles d'estar per casa a buscar el pa. O sigui, jo crec que són aquestes coses les que aquesta gent necessita per sentir-se normals, saps? Per sentir que les seves vides són una cosa tranquil·la, saps? He dit, ara perquè entengueu també lo bipolar que és el personatge. A mi m'agrada anar a treure la merda dels burros, fantàstic, no sé què. I també m'agrada passejar amb el meu tanc per les meves hectàrees. Anava a dir, i no surt amb el tema de les armes i tota la mandanga? Sí, també. Sí, i també li pregunten pel seu pare, que havia sigut nazi, declarat i tot això. Ah, sí? Sí. Hòstia, no ho sabia jo, això. Sí, era el policia del poble on vivien i havia anat a la guerra amb els nazis, va perdre la guerra, va tornar i t'apunten que també, clar, va perdre el seu germà per alcoholisme, en Schwarzenegger, el seu pare també va morir, que tampoc ho ha passat bé i ha tingut molts problemes. Sí, però ell t'ho explica, diu... Home, clar, és un pare, hòstia. I ell admet que quan es va morir tant el seu germà com el seu pare estava tan centrat en aconseguir una carrera que ni li va importar. I diu, clar, ara quan ho veig amb la distància, diu, em sap greu no tal, diu, però quan estàs tan ficat en uns objectius li restes importància a la teva vida privada. Tot és l'objectiu aquell. O sigui, que fa molta autocrítica. Li deurien dir s'ha mort el teu pare i ja, posa'm 5 quilos més pres banca, va, i li va suar la castanya. Sí, perquè si no, no tens aquell pit, nen, que flotes a l'aigua i tot. A sobre és això, ell te va explicant de manera molt cerebral com anava fent la carrera. Estem en una pel·lícula, és un fracàs. Per què és un fracàs? Vale, com que no em puc... Vull fer una carrera, però tal, necessito tenir calés per mantenir-me amb un bon nivell de vida per acceptar un paper quan em convingui i si cal fotre-hi pasta com a productor. Començo a fer inversions immobiliàries. Busco un tio que va néixer a Àustria i si m'hi puc entendre bé. És super tot maquiavèlic de com feia trampes amb competidors, que es veu que estan a la final de Mr. Olympia fent les poses allà els dos finalistes i quan estan d'esquenes l'Arnold li diu, bueno, tu que ja hem acabat de fer les poses, no? I l'altre diu, vale, i l'altre marxa i el tio es gira i diu he's a coward, he's a loser i ell va continuar i diu, clar, l'altre semblava que rendia i jo vaig continuar, pum, i vaig guanyar. Això ho havia escoltat a algun lloc alguna vegada, que competicions d'aquestes de culturisme i tal es fan bastant la punyeta, es veu que és algo bastant normalitzat, tipus el trash talking en el bàsquet o coses així, jo ara et fico el braç per davant del teu i faig més el ganso o el que sigui, saps? I amb l'Stallone igual, diu, em va arribar un guió que era infumable, però jo sabia que l'Stallone em volia superar amb tot i vaig fotre molts calés per comprar aquell guió. Quan l'Stallone ho va veure diu, uah, aquest guió deu ser la polla, foto el triple de calés que tu per quedar-me el guió. I en Schwarzenegger, you win. Es crea el guió d'Stallone, quina pel·li era? Alto o mi madre dispara. I en Schwarzenegger diu, jo ja sabia que seria una merda, però sí sabia que l'Stallone l'agafaria si jo hi mostrava interès. I clar, li va enfonsar la carrera. Doncs aquest pavo, estic segur que a principis dels 90, a finals dels 80, algú li preguntava sobre què en pensava sobre la intel·ligència d'aquest home i no crec que la gent es pogués pensar que el tio calculava tot, que tenia 2 dits de front, que sabia el que feia, que segurament estava ben assessorat, bla, bla, bla. O sigui, a mi m'està sorprenent bastant. Això a la gent li costa entendre, però qualsevol actor que es mantingui més de 10 anys a Hollywood vol dir que té cap. Bueno, o que li han sapigut portar, també. Bueno, però tu has de contratar algú que et sàpiga portar. O sigui, has de tenir cap. Per què Jean-Claude Van Damme es va cremar tan ràpid? Perquè no va tenir cap. Steven Seagal, per molt catxes que siguin, has de tenir cap. I l'Stallone i en Schwarzenegger són tios molt intel·ligents.
L'Stallone va escriure Rocky, cony, que va guanyar un Òscar aquest guió. Sí. O sigui, no són pel·lis de merda. I la gent que hi ha darrere fan el paper. En Schwarzenegger no el creuries en un drama superintimista de Woody Allen. No. No precisament. Però ell ho sap i fa pel·lícules espectaculars per guanyar molta pasta. Pues, també és una manera de ser intel·ligent. No només actuar amb llàgrimes. Oh, sí. És, aquí la defensa de Jacint per un ídol de joventut que la veritat a mi m'han entrat ganes de veure-la perquè no t'explica coses que no t'haguessis pensat.